una vuitantena d'entitats i set partits polítics a favor de la gestió pública de l'aigua. Tots plegats fan una crida a manifestar-se aquest diumenge 19 de març, una setmana després de presentar-se l'acte a Terrassa. Aquest dimarts s'ha donat a conèixer també a Barcelona. El sector immobiliari consolida la seva recuperació com certifiquen les xifres de l'Agència Catalana de l'Habitatge. Des que es va crear aquesta agència l'any 2010, no han parat de créixer el nombre d'agents immobiliaris registrats a Terrassa. Aquest creixement, òbviament, va lligat també a un increment de la construcció. Bona nit, torna a Operació Triunfo. No ho farà, però, fins a la tardor a Televisió Espanyola. De mentre, la seva productora, Endemol, està en negociacions perquè el Parc Audiovisual de Terrassa, on sigui, on s'instal·li també la famosa acadèmia i on també tingui, tinguin lloc les gal·es. Tot això ha sortit després d'unes declaracions de Josep Maria Mainat, fons del parc, però diuen que de moment no hi ha res tancat. Demà comença un nou festival de jazz amb el concert de Laura Simó a la Nova Jascaba. Serà un festival amb una important presència internacional d'instrumentistes de vent com el saxo tenor Joe Lovano o l'icònic trompetista i compositor Tom Harrell. The life that's her world... La manifestació per la gestió pública de l'aigua s'ha presentat aquest matí a Barcelona. Té el suport de la majoria del ple municipal i té com a objectiu que aquest debat que estem tenint aquests dies, aquí des de fa mesos, es traslladi a nivell nacional, en el que recordem, hi ha ciutats que comencen a viure processos similars perquè s'acaben les concessions. Una setmana després de presentar a Terrassa la manifestació en defensa de la gestió pública de l'aigua prevista per al proper 19 de març, aquest dimarts s'ha donat a conèixer Barcelona. Terrassa és la primera gran ciutat de Catalunya que aposta per la remunicipalització de l'aigua. Compta amb el suport de la majoria del ple municipal i des d'avui amb una vuitantena d'entitats i set partits polítics tots plegats fan una crida a manifestar-se aquest diumenge. Aquest procés eh, realment eh, serà imparable i per tant doncs, el que volem és, sobretot és fer una crida a que la mobilització el diumenge sigui eh, massiva, que els ciutadans i ciutadanes surtin al carrer, no només els de Terrassa, sinó que vingui arreu, gent d'arreu de, de Catalunya per fer possible no, aquest somni que volem, que és que la, la gestió sigui realment pública i democràtica a la ciutat i també doncs, a molts altres municipis de, del país. Amb els lemes per una gestió de l'aigua pública i democràtica i s'escriu aigua, es llegeix democràcia, els organitzadors volen que l'acte sigui un punt d'inflexió, que serveixi perquè el nou model nascut en els municipis salti al debat nacional. A més, volen estendre la municipalització a tots els serveis públics. També han demanat coordinació entre les institucions per enfortir aquesta lluita i que el Parlament es posicioni sobre aquest tema. Creiem que Terrassa, per les seves característiques com a quarta ciutat més gran en població de, de Catalunya i molt propera, o sigui, no entra dintre de les poblacions de l'àrea metropolitana, però amb l'àrea metropolitana, pot servir de porta d'entrada per fer un efecte onada. Aquesta situació no només la trobem a Terrassa, i és que l'àrea metropolitana tenim set municipis que ja han anunciat la, la voluntat de remunicipalitzar el servei aprovant-ho per ple. Tenim altres municipis com Collbató, que ja ha remunicipalitzat, com Ripollet, que està fent els passos per fer-ho. Tenim desenes de població a tot, a tot el territori, desenes de poblacions que han aprovat per ple l'estudi de la remunicipalització i en els propers anys tenim moltes més concessions que s'acaben. Els impulsors argumenten que mentre que la resta del món el 90% de l'aigua és de gestió pública, a Catalunya el percentatge només és del 20%, la majoria del qual està en mans de les mateixes empreses. El sector immobiliari consolida la seva recuperació. Així ho mostren els darrers indicadors amb un creixement del col·lectiu d'agents immobiliaris, el qual va conjuntar també a un increment en la construcció. Pel que fa al lloguer, es frena la tendència a la baixa, iniciada fa tres anys. El sector immobiliari consolida la seva recuperació, com certifiquen les xifres de l'Agència Catalana de l'Habitatge. Des que es va crear aquesta agència l'any 2010, no han parat de créixer el nombre d'agents immobiliaris registrats a la ciutat. Dels 50 de fa 7 anys, els 126 de l'any passat, la meitat dels quals formen part del Col·legi d'Agents de la Propietat Immobiliària. El creixement del col·lectiu d'agents immobiliaris va lligat també a un increment en la construcció. L'any passat es van acabar 152 habitatges, 5 vegades més que el 2015. El nombre d'habitatges finalitzats baixava des del 2012 amb gairebé 300 pisos acabats. La punta més alta s'havia registrat el 2008 amb 3.100 habitatges finalitzats en un sol any. En canvi, l'any passat només se'n van iniciar 81, un terç dels de l'any anterior, quan es va registrar una lleugera punta de 252 habitatges iniciats. Lluny queden els 6.600 del 2006. En només 3 anys, el nombre d'habitatges iniciats s'havia duplicat i després, en 3 anys més, es va dividir per 12. Pel que fa al lloguer, es frena la tendència a la baixa iniciada fa 3 anys. El 2016 es van formalitzar 4.264 contractes de lloguer, un 1% més que l'any anterior. Des del 2005 fins al 2013, el nombre de contractes de lloguer no va deixar de créixer i es va arribar a multiplicar gairebé per 3. Pel que fa al preu del lloguer, la mitjana del 2016 és de 481 euros mensuals a Terrassa. Respecte a l'any passat, el preu s'ha incrementat un 7,8% i es situa ja als nivells de fa 5 anys, queden lluny encara dels més de 600 euros que es pagaven el 2008, just abans que esclatés la bombolla immobiliària. Acceleració en òrbita. El programa impulsat per l'Ajuntament, la Cambra i la SECOT està obert a pimes o autònoms que tinguin potencial de creixement, internacionalització i innovació. Es busquen sis empreses per ajudar-les a créixer. Els interessats poden presentar la seva candidatura per internet. Obert el termini per a la presentació de candidatures a la quarta edició del programa Acceleració en Òrbita. El projecte està impulsat per l'Ajuntament, la Cambra i la SACOT en el marc del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40. L'objectiu és donar suport, eines i acompanyament a petites i mitjanes empreses o autònoms amb seu social o localització a Terrassa, Mata de Pere, o Rellinàs, Ullastrell, Bacarisses o Vila de Cavalls que tinguin un major potencial potencial de creixement, vocació internacional i que apostin per la innovació i l'intercanvi de coneixement, entre altres qüestions. Fins al 24 de març hi ha temps per presentar-se. D'entre totes les candidatures que compleixin els requisits, se'n seleccionaran sis. Aquesta mitja dotzena de firmes començaran dos tallers en grup per treballar el seu model de negoci des d'una visió teòrica i pràctica. Després s'executarà un pla d'acció per a cadascuna amb tutors i tutores especialitzats. El programa es farà al llarg d'aquest any i no suposarà cap cost per a les empreses seleccionades, ja que està totalment subvencionat. Per formalitzar la candidatura cal omplir la sol·licitud a través del formulari que es troba al web Terrassa.cat. El 29 de març sabran les sis candidatures seleccionades i el 6 d’abril començarà el primer taller en grup. Parlem ara d'una nova campanya del Banc de Sang, que com és habitual quan s'apropen vacances, en aquest cas les de Setmana Santa. Cada persona que vagi a donar sang fins al 6 d'abril entrarà en el sorteig d'una mona de Pasqua. El Banc de Sang i Teixits de Terrassa posa en marxa una nova campanya per incentivar la donació en previsió que, com és habitual, es produeixi una davallada en les reserves durant el període de Setmana Santa, els seus responsables fan una crida a no baixar la guàrdia. De reserves en aquests moments eh, estem correctes, estem bé, no en tenim manca estricta de cap grup en específic, però sabem que en el decurs d'aquests dies que falten per Setmana Santa, les reserves aniran baixant i que en Setmana Santa sempre patim molt l'escassesa de sang i de components sanguinis. Tot i que els estocs estan ara per ara coberts, el personal del Banc de Sang avisa que per garantir-los calen una cinquantena de donacions diàries. A les vacances de Setmana Santa, dels grups que més patim, sempre són del 0 negatiu i de l'A negatiu. Són els grups que més escassesa habitualment tenim. La campanya especial de Setmana Santa del Banc de Sang ha començat aquest dilluns i durarà fins al 6 d'abril. En agraïment als donants, se sortejarà una mona de Pasqua per gentilesa de la pastisseria pot donar sang qualsevol persona sana entre 18 i 65 anys que pesi més de 50 quilos. Per fer-ho a Terrassa cal adreçar-se a Mútua en horari de dilluns a divendres de 9 del matí a 8 del vespre. El Mercat de la Independència ha acollit aquest cap de setmana una degustació gastronòmica de diferents plats elaborats amb espigalls de col brutonera del Vallès. La jornada, organitzada per la Fundació Terrasenca Sant Galderí, que ha permès gaudir dels espigalls amb panses i pinyons, amb cigrons i cansalada i també en truita. Els impulsors de l'acte volen donar a conèixer la qualitat i varietat de la col brutonera del Vallès. També es pretén fer difusió de la creativitat dels cuiners que fan possible la consolidació d'aquest producte emblemàtic de l'agricultura i la gastronomia terrassenca. Nova edició de la Setmana del Consum, centrada en els drets i deures de la ciutadania com a consumidors. Fins al 17 de març han programat a Terrassa diverses activitats, entre altres un concurs diari a la ràdio municipal i una gimcana adreçada a l'alumnat de sisè de primària. Per commemorar el Dia Mundial dels Drets de les Persones Consumidores, que se celebra el 15 de març, el Servei de Consum de l'Ajuntament de Terrassa organitza diverses activitats. És la Setmana del Consum. La programació d'actes entre els dies 13 i 17 de març serveix per informar la ciutadania dels seus drets i deures com a consumidors. Així, per exemple, de dilluns a divendres a un quart i deu minuts de 12 del matí, el programa El Submarí de la Ràdio Municipal emet un concurs sobre temes d'actualitat relacionats amb el consum. Cada dia el guanyador rebrà un val per a dues persones per sopar o dinar en un dels restaurants col·laboradors. D'altra banda, el dimecres dia 15, coincidint amb el Dia Mundial dels Drets de les Persones Consumidores, el teatre principal serà l'escenari de l'espectacle La Botigueta, a càrrec de la companyia Tanac Teatre i adreçat als alumnes de tercer i quart de primària. I a la tarda, l'Escola de la Llar acollirà la conferència Consum Responsable. Divendres se celebrarà la 17a edició de la Gincana del Consum i participarà l'alumnat de 6è de primària de les escoles Andersen, Francesa, Aldea i President Salvans i es farà pels carrers del centre. La Setmana del Consum finalitzarà divendres a la tarda a la plaça Vella amb un espectacle i el lliurament dels premis de la Gincana. Una matinal infantil amb contes, pallassos, malabars i karaoke ha servit per inaugurar aquest dissabte al matí l'aniversari del casalet. El casal ocupat i autogestionat Joan Bernay fa 12 anys. La festa s'ha fet al matí al Vapor Ventalló, però ha continuat després a la plaça de la Creu Gran i al mateix casalet, al carrer Societat, al vespre. L'aniversari coincideix amb la campanya que ha posat en marxa l'assemblea del casalet per denunciar que els volen fer fora del local i aturar el desallotjament. Els usuaris d'aquest espai volen posar en valor el seu projecte social i reivindicatiu que plega nombroses entitats i col·lectius de la ciutat, així com l'activitat que s'hi fa de forma periòdica. L'antropòleg i jesuïta Xavier Malloni ha pronunciat aquest dilluns a la tarda al Centre Cultural la conferència L'espaiositat del silenci dins el cicle 90 minuts per viure. Doctor en Teologia, membre del Cristianisme i Justícia i professor a la Facultat de Teologia de Catalunya, Melloni està especialitzat en diàleg interreligiós i mística comparada. És autor també de diverses publicacions. Pertany a la comunitat de la cova Sant Ignasi de Manresa alhora que ha començat un projecte d'una comunitat contemplativa transreligiosa. Xavier Melloni ha parlat de la importància del silenci. Hi ha coses que passen, altres que ens passen i altres que ens traspassen. Silenciar-se és deixar-se traspassar, diu, per les coses que ens passen de manera que no passin sense més, sinó que ens deixin petjades, segons ha dit el ponent. El cicle 90 minuts per viure ha comptat aquest any amb les ponències del filòsof Jordi Pijam i també de l'especialista en sobirania alimentària, Gustavo Dusk. Entre nosaltres i les Coses. Coses. A la primera catalana, el Sant Cristòbal, està entestat en ser un seriós aspirant a l'ascens a la tercera divisió. Aquest diumenge es va desfer de l'Alpicat per 2 a 0 i està a només dos punts de la zona de promoció d'ascens i a tres del líder, el Sant Boià. El Sant Cristóbal no fluix i continua pressionant els dos primers classificats. Els parroquials van derrotar 2 a 0 l'Alpicat i es consoliden a la tercera posició, a dos punts de la plaça de promoció d'ascens a la tercera divisió que ocupa el Balaguer i a tres del líder, el Sant Bullà. El conjunt d'Oliver Vallabriga, però, no ho va tenir fàcil davant d'un rival que lluita per salvar la categoria. Els lleidatans van sortir amb força i van gaudir de les primeres ocasions de gol, la més clara, una de Vendrell, que Adri va treure amb el peu. La resposta local va arribar de les botes de Pablo, però amb accions molt innocents. El Sant Cristol va anar agafant les regnes del partit i a la mitja hora de joc va aconseguir inaugurar el marcador amb un xut llunyà de Xavi Camps molt ajustat al pal que va sorprendre el porter de l'Alpicat. L'1-0 va desestabilitzar els hidratants que en l'últim minut de la primera meitat van encaixar el segon. Hassen assisteix a Rui Gama, el seu xut el desvia Cristóbal i el refús l'acaba aprofitant Xavi Camps per marcar a porteria buida. L'Alpicat no es va rendir i ho va seguir intentant en el segon temps. La millor ocasió per tallar distàncies va ser un penal assenyalat per l'àrbitre per mans de Hassen dins l'àrea. Toge va enviar el xut al pal i el refús posterior el va interceptar de cap castelló, però Adri es va estirar per evitar el gol. Aquí es va acabar la resistència d'un alpicat que va baixar els braços i que podia haver encaixat algun gol més. Sí, bueno, el objetiu era mantener la categoria, creo que 44 punts ya, creo que ya está hecha. Y bueno, ya disfrutar, lo que pasa que no cambiaremos nada, seguiremos con el trabajo que estamos haciendo, el equipo está bien y e intentaremos eh, plantear cada partido como lo estamos planteando, sin, sin mirar más allá. Y bueno, y ahora lo que tendremos es... Es ilusión en, en contra los equipos grandes que son los que están arriba y los que tienen la obligació de subir. El Sant Cristóbal té dissabte una bona oportunitat de saltar al segon lloc. Visita el Cuei, el Morell, que amb només dos punts és pràcticament equip de la segona catalana. Balaguer i Samboyà, en canvi, tindran desplaçaments exigents als camps del Vistalegre i de l'Alpicat, respectivament. I a la Lliga Nacional Jovenil, la Unió de Futbol Base i Javequí Terrassa va sumar un punt in extremis a casa després d'empatar 4 contra el tercer classificat, el Lleida Esportiu. Els visitants, que al descans guanyaven 0 a 1, van eixamplar les diferències als 10 minuts de la represa mitjançant a dirigener. Els de Dani López, però, van creure en la remuntada i en 3 minuts els que van. Del 58 al 61 van equilibrar el marcador. Alberto, que feia 4 minuts que havia entrat al terreny de joc, i Alejandro, en una jugada molt embolicada, van establir al 2 a 2. El Lleida Pro va tornar a col·locar-se amb dos gols d'avantatge mitjançant Bojan i Adri Gené, però en els últims 10 minuts el Javac va igualar de nou al partit. De nou Alejandro, completant un hat-trick, va salvar un punt per al Javac que continua somiant en pujar de categoria. Les places de estan a 5 punts. Precisament, una d'elles l'ocupa el seu proper rival, el gimnàstic Manresa, equip que els agarencs visitaran el dissabte que ve. A la Copa Catalunya de Bàsquet trobem dinàmiques diferents entre els dos representants terrassencs. La JET va obtenir una important victòria a la pista del Viladecans, mentre que el club de Teixit Terrassa continua sense guanyar en aquesta fase d'ascens i va perdre contra l'Almeda. Cara creu per a Jetco Esport i per a Club Natació Terrassa en les seves aspiracions per evitar jugar la promoció de descens a la Copa Catalunya. El conjunt de Rafa Gutiérrez, vuitè a la classificació, va fer un pas molt important per mantenir la categoria després de guanyar a domicili al bàsquet femení Viladecans, un rival directe per 63 a 69. La Jet, però, va haver de treballar de valent per fer-se en la victòria. No va sortir a la pista amb la intensitat necessària i les locals, dirigides per la garen Jordi Justribó, es van col·locar 19 a 8. Però la nord-americana Chrissy autora de 24 punts amb una estadística de 4 de 5 en triples, va ser clau per a que les agadenques empatessin a 31 al descans. El tercer quart va ser una còpia del primer, amb el Viladecanxa duent la iniciativa en el joc, però les agrenques van tornar a reaccionar en el darrer període. El seu joc interior i l'aportació de la base Elena Silva, amb 19 punts, va acabar capgirant el marcador. Penso que el que hem tingut és que hem tingut la paciència i hem esperat el moment òptim per poder posar-nos davant que ha estat a falta de 3-4 minuts. A partir d'aquí, la veritat, crec que les jugadores han gestionat molt bé els minuts finals. Per la seva banda, el Club Notes Terrassa continua sense conèixer la victòria en aquesta fase d'ascens i va sumar la tercera derrota en perdre la pista de l'Almeda per 49 a 34. Les agarenques estan acusant la baixa de Maria Olmos, sobretot en atac, i això es va poder comprovar en aquest darrer partit. El pobre bagatge ofensiu del conjunt de Vicente Gómez va hipotecar qualsevol opció de victòria contra un dels equips més forts de la categoria. Sabien que aquesta pista era molt difícil, sabien que, que l'Almeda era un molt bon equip, va muntar el físic molt bo a la línia exterior, amb molta mobilitat, amb molt, lloc sense, molt bon joc sense pilota i molt bones tiradores, tenen una mica de tot, no? L'equip superior a nosaltres, segurament la diferència del marcador, aquests 15 punts els podria haver fet una mica menys, han fer quatre cosetes bé, han fallat situacions molt fàcils, de cistella fàcil, les hem fallat, crec que nosaltres no hem cregut en la victòria. El club de Terrassa segueix ocupant l'última posició que l'arrossegaria a la promoció de descens. I a la primera catalana masculina, victòria dels dos representants agarencs. L'esfèric Aplidium va superar en la pròrroga el sedis per 112-101 i puja fins a la sisena posició en només dues victòries de les places de promoció de Cens. Igual de positiva és la dinàmica que està adquirint el Natació Terrassa, que suma sis victòries en els últims set partits. Diumenge, els d'Edu Sánchez tenien una autèntica prova de foc contra el tercer, la Unió Esportiva Horta, a qui va superar per 67 62, en un partit molt equilibrat. Després d'un inici de domini visitant, els agrencs van millorar la seva faceta defensiva i també l'ofensiva, i van ser en els últims 5 minuts, amb empat a 60, quan van decidir el partit. Amb aquest triomf, el club de Teixir Terrassa ocupa el nou lloc i s'allunya una mica més a les places de promoció de descens. En plena proliferació dels talent shows a tots els canals de televisió, el que va obrir la veda a Espanya anuncia que torna i que ho podria fer des de Terrassa. Operació Triunfo tornaria a la petita pantalla al setembre a Televisió Espanyola i els seus responsables, la televisió pública i l'empresa Endemol, estarien negociant actualment que es gravés a la nostra ciutat. Així es desprèn de les declaracions fetes per Josep Maria Mainat i Toni Cruz, propietaris del format en una entrevista a RAC1. Amb tot, fonts properes apunten que s'estarien mantenint contactes perquè el programa es fes a Terrassa, però que encara no hi hauria res tancat. Els bons resultats d'audiència aconseguits fa només uns mesos en el retrobament dels protagonistes d'aquella primera edició d'Operació Triomfó haurien motivat el retorn del programa. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, ha ofert una recepció als guanyadors dels premis en derroc, entre els quals ja recordem-ho, els terrassencs Doctor Prats. Coincidint amb la rebuda, la banda ha anunciat avui una nova gira que arrencarà a la sala de Street Music. El grup terrassenc Doctor Prats ha assistit a la recepció oficial que el president Carles Puigdemont ha ofert al Palau de la Generalitat als guanyadors dels Premis Enderroc de Música Catalana. En aquesta edició, celebrada dijous passat a Girona, els terrassencs van ser guardonats per la cançó Ara en la categoria de millor cançó de pop rock per votació popular. Justament aquest dimarts, Doctor Prats ha anunciat una nova gira espectacle, Festival 2017, que arrencarà a Terrassa coincidint amb el segon aniversari del primer concert a la Sala Factoria de la Rasa. Serà el 12 de maig a la mateixa sala, ara convertida en The Street Music. Però els plans del grup terrassec no acaben aquí. Uh, aquesta temporada se'ns presenta molt bèstia, anirem fora també a tocar, que això ens fa moltíssima il·lusió poder sortir a l'estranger. Eh, tenim una sèrie de de festivals que ens fa moltíssima il·lusió, d'aquells que somies de de petit, no, i que ara t'hi veus i i, i amb una sèrie de de gent i de grups que també dius, ostres, no no, no sé venir que estigui tocant amb aquesta amb aquest grup, amb aquest personatge." Per tant, realment la història continua, continua amb moltíssima més força. Al seu parlament, Carles Puigdemont ha defensat la cultura i la música com a elements de construcció d'un país el president s'ha mostrat convençut que una Catalunya independent podria destinar més inversió pública a la música. Aquest és un país que quan fuig del provincianisme i de l'autocomplença, és un país que es reconeix amb capacitat de fer aportacions rellevants a la civilització, en primera persona I en allò que té a veure amb la cançó, la música, les arts musicals, aquest és un país que pot parlar de tu a tu, a qualsevol dels altres referents que hi ha en el món amb les diferents disciplines. A banda dels terrassencs d'Octo Prats, els Andarroc 2017 van premiar Roba Estesa, Manel, Love of Lesbian, Els Catarres i Oques Grasses, entre d'altres. També el compositor Francesc Borrull com a Andarroc d'Honor i Maria del Mar Bonet per la seva trajectòria. Ja és a punt de començar la 36a edició del Festival de Jazz de Terrassa. Demà la cantant Laura Simó donarà el tret de sortida unes 80 propostes amb, la, amb els concerts de l'aire lliure com a reclams més populars i familiars. El pècnic ja serà el 26 de març i el Jazz Terrassman serà per a Pau Casares. Aquest dimecres comença una nova edició del Festival de Jazz, la 36ena, que s'allargarà més de dues setmanes fins al 2 d'abril. El concert inaugural el protagonitzarà la veterana cantant Laura Simó, que vindrà a la Nova Gascava a presentar el seu darrer treball, Afterglow, en el que passa pel filtre del jazz cançons de James Taylor, Tony Banks i Cindy Lauper, entre d'altres. De l'àmplia programació amb una vuitantena de propostes, destaquen noms com el saxo tenor Joe Lovano, l'icònic trompetista i compositor Tom Harrell, el pianista Benny Green i el popular Popa Xavi. De l'escena europea es preveuen memorables les actuacions del multiinstrumentista Michel Portal, la llegenda de la bateria Daniel Humair i el baixista Bruno Chevillon i la Gypsy Swing Summit. En els tributs, els noms són Antonio Serrano i Luigi Grasso. Els concerts a l'aire lliure tornaran a plegar el públic més familiar amb el plat fort del Picnic Jazz, on hi participaran la Locomotora Negra, els bufadors Joe Magnarelli i Perico Sambit, i la Cluenda amb els Mambo Jambo. Com és tradició, el festival tancarà edició amb el Premi Jazz Terrasman, que aquest 2017 és per Pau Casares, en reconeixement a la trajectòria d'aquesta figura capdalt del jazz català. La llibreria Sinus hi ha obert una sèrie de converses amb escriptores i escriptors de Terrassa en un nou cicle anomenat la ciutat escrita, diàlegs des de Terrassa. El cicle vol endinsar-se en els elements o dinàmiques de la ciutat partint de la trama de les novel·les de les persones convidades. La primera jornada d'aquest cicle, diàlegs des de la perifèria, s'ha fet aquest dissabte a la tarda a la l'Ateneu Candela i ha comptat amb la presència dels escriptors Òscar Andreu i Andreu Grau. Òscar Andreu és autor de 17 maneres de matar un home en un tovalló i Andreu Grau és autor de Ni aquesta tarda ni cap altra. El públic assistent ha pogut participar en un diàleg obert amb els escriptors en un acte dinamitzat per Agnès Petit. Aleshores, aquí tenim un problema. Eh, fins i tot una certa tendència, quan es parla de la perifèria, no ho dic, mític, però potser no necessàriament en un àmbit. I fins al 30 de març es pot visitar els Amics de les Arts i Joventuts Musicals l'exposició Homenatge a Ferrari, de Francesc Prats-Manyosa. El creador d'aquesta mostra és un gran aficionat al món del motor. Es tracta d'una exposició de dibuixos i pintures dedicada a la coneguda marca automobilística Ferrari en el seu 70è aniversari. Amb imatges, doncs, d'aquest homenatge a Ferrari, acomiadem l'informatiu vespre d'avui. Bona nit.